Amb aquest cartell visible des del carrer Toni, els ciutadans de Badalona podran saber quins són els establiments que estan inclosos dins aquesta campanya de reciclatge. També hem de dir que aquesta campanya ha començat amb els restaurants i amb els bars que estan dins de Forquilla Badalona, però que estan oberts a incloure molts altres establiments. És per això que hem vingut avui a parlar una mica més aquí al restaurant El Figaro, per parlar una mica més d'aquesta campanya, per conèixer més detalls, i per fer-ho ens hem citat amb la presidenta de Forquilla Badalona, amb la Roser. Bona tarda, Roser. Hola, bona tarda. Comentàvem una mica ara els detalls, no, d'aquesta campanya. Quins són els objectius que es persegueixen? Bueno, pues primer la contaminació de l'aigua, perquè sabem que amb l'oli es contamina molt l'aigua, i després el clavegueram. El clavegueram, o sigui, s'embossa molt les tuberies i porta molts problemes a les cases. Vale? Estàvem parlant de que hi han inclosos diferents establiments, que són els que recullen aquest oli, també es poden incloure altres, però també hi ha altres punts de recollida, és així? Sí, de fet ja fa un parell d'anys que vam fer, bueno, aquesta iniciativa, i aquest any, pues, això, estem els de Forquilla Badalona, però també volem que s'adhereixi tots els bars que vulguin per recollir l'oli. A més, a les deixalleries hi ha un horari que es poden anar a deixar. Es tracta d'una campanya de reciclatge, però també solidària. Per què és solidària? Bueno, perquè la parròquia de Pomar, la parròquia Sant Sebastià, el mossèn d'allà agafa l'oli aquest reciclat i fa uns sabonets. Llavors aquest any, com a nou, donarem un embut per poder posar l'oli a dintre de l'ampolla, però no només això, sinó que quan portin una ampolleta amb oli reciclat, els hi donarem un sabonet. I també hem de dir que això és fins a exhaurir existències. Sí. També esteu repartint una altra cosa, un embut. Sí. Un embut de color taronja que ja et dic que ja van repartir l'any passat i crec que també l'anterior, que també és fins a exhaurir existències, que és per posar amb una ampolla de plàstic qualsevol, de fombella o el que sigui, per abocar l'oli de la paella, de l'amanida o que ens obri a casa. De fet, avui heu quedat amb ella per poder fer aquesta entrega d'oli. Sí. Què es fa quan hi ha una entrega? Què ho feu amb aquest oli? Bueno, doncs agafem, ella ho porta amb una ampolla de litre i mig així de plàstic, que porta l'oli reciclat de casa, llavors anem fins a un bidó que tenim. Vale. Vale? Això ho tenen tots els punts, és obligat, sí, és obligat, eh? Tots els restaurants han de tenir el bidó per reciclar l'oli. Ja veureu que n'hi ha molt, perquè cada vegada que es netegen les fregidores, les paelles, tot, aboquem aquí l'oli, que després ve una empresa, en el cas nostre és l'empresa que ens neteja els filtres de la cuina i s'aporta aquest oli a reciclar, doncs ho porta a la deixalleria, no? En aquest cas, com t'he dit abans, el mossèn d'aquí de la parròquia de Sant Sebastià, amb aquest oli, sosa càustica i moltes més cosetes, fabriquen aquests sabonets, que ho podeu veure aquí, que han quedat supermacos, per regalar a la gent i conscienciar de que no poden tirar l'oli ni a la pica ni al lavabo. Et deixem aquí que estiguis buidant aquest oli i de mentrestant anirem parlant amb ella, que ha sigut la persona que ha vingut a entregar l'oli. Com et dius? Lola. Lola, bona tarda. ¿Por qué has decidido venir fins a este punto de entrega? Bueno, primero por cercanía y por confianza, sobre todo. Y nada, y que porque no soporto echar aceite en la pica ni me da miedo. Ya tuve un par de atascos y por el aceite y vamos, que lo tengo clarísimo, reciclo aceite. Per tant, recomanem que la gent faci aquesta entrega, eh? Sí, muy recomendable. Sí, sí. Perfecte, moltes gràcies, Lola. Moltes gràcies, Roser, també per explicar-nos els detalls de la campanya. I Toni, hem de dir també que en aquests elements informatius que podreu trobar en els establiments adherits hi ha un QR a la part inferior que redirigeix a la pàgina de l'Ajuntament. Allà podreu trobar molta més informació sobre la campanya i també trobareu els establiments que s'aniran actualitzant per si doncs, voleu fer entrega d'aquest oli.